Gràcies per la vostra presència en un temps tan difícil. És d'agrair que estigueu aquí. És el primer acte que fa l'Ateneu dels habituals. Sempre al compte-comptes, ja sabeu que és l'últim dissabte de mes. Vam fer la presentació del llibre la setmana passada, però clar, també era una cosa que ja venia de rèmora des de Sant Jordi, i com que eren, doncs, som molts participants, que eren 20 participants al llibre, doncs aquestes 20 persones us havies de donar una satisfacció, i ja vam obrir l'Ateneu amb tota cura, de neteja. Això penseu que està tot fregat, vull dir, hi ha la tranquil·litat almenys, el terra tot fregat amb lleixiu, després, vull dir, hi ha la ventilació adequada. Penso que, doncs, la separació entre nosaltres, penso que, doncs, no ha de passar res. O sigui que, doncs, passem a fer aquest compte-comptes amb aquestes circumstàncies tan excepcionals, i jo us volia dir un compte que precisament té a veure amb el coronavirus o amb aquesta pandèmia. No se sap fins al final, no és meu, però em va agradar molt, perquè jo compro aquest diari tots els dies que puc, tots els dies no, que és el Punt Diari, i hi ha un compte cada dia, i aquest és d'en Josep Guifreu. És just de dir cada un el seu. Per tant, començo aquest compte que es diu La dama de negre, d'en Josep Guifreu, que va sortir el dijous 30 d'abril d'aquest any 2020. A la meva dona li vaig llegir, li va agradar, volíem dir que em penso que a tots vosaltres també us agradarà. Si en algun moment m'emociono, dispenseu, perquè jo sóc una persona sensible, com a aprenent de poeta, i a vegades, doncs, m'emociono. Perdoneu-me. I diu així: era un dia gris i rúfol de març. Avui fa un any. El temps s'amenaçava de continuar la nevada lleu del dia abans, que havia emblanquinat el poble, les muntanyes, fins i tot el Torreneules. El Torreneules lluïa una alba capa, mig estripada aquí i allà. Al migdia vaig pujar a l'església per contemplar el paisatge de Carals, mig nevat. A la dreta de la plaça, una filera de xiprers alts i compactes vellen la pau del cementiri. Vaig obrir la porta de ferro del cementiri. Al fons, els nínxols i làpides. Vaig anar repassant lentament cada filera de nínxols. Tot d'una, vaig sentir xerricar el portal de ferro del cementiri. L'obria una senyora tota vestida de negre, ulleres de sol, una bossa de mà també negra i un ram de roses vermelles. Elegant, caminava amb pas decidit cap a l'extrem esquerre del frontal dels nínxols. Edat, entre 60 i 70. No era del poble. Probablement em veia, però ni cas. Enfilar el suau pendent del prat directament cap a una làpida. Quan arribava a un metre de la làpida que buscava, s'aturà, esbufegà i s'hi acostà per dipositar les flors en un pitxer. Tragué una ampolla de la bossa i omplí el gerro d'aigua. La làpida, de marbre blanc, era a mitja altura, a la segona fila. Va netejar amb un drap la làpida i tots els cantons. Besà la seva mà i feu com si llencés el bes cap a la fotografia, i es girà per marxar. Es tragué les ulleres fosques i em mirà. Avui fa 46 anys. M'hi vaig atensar assenyalant la foto de la làpida. Era tan... assenyalava ella la foto de la làpida. Diu, era tan guapo, m'hi vaig acostar més. Era una foto d'un jove d'uns 20 anys. Va llegir a sota: Albert Coll i Teixidor, mort d'accident als 21 anys. Era el seu fill? Diu, el meu fill, que no llegia la data de la seva mort. Vaig fixar-m'hi millor, havia mort el 1969.
Tindria ara, per tant, més de 70 anys. Disculpi, l'estimava molt, oi? Era el seu nòvio, era el meu nòvio. Va morir congelat al coll de la Marrana. Una nit com aquesta passava. El vam enterrar aquí perquè descansés al costat de les seves estimades muntanyes. Jo tenia llavors 19 anys. En feia dos que festejaven. Eren del mateix centre excursionista de Barcelona. Jo li vaig dir que no hi anés, que amb la neu caiguda aquell hivern era molt perillosa la travessa, però era un boig de la muntanya. Els ulls li brillaven amb aquella lluïssor pròpia dels enamorats. Ve cada any a portar-li roses el dia de l'aniversari. Cada any, sí, cada any. En el dia d'avui, 19 de març, nevi o plogui, faci fred o calor, no ha deixat de venir cada any a Queralbs. 46 anys. A Queralbs hi tinc el meu primer i únic amor. I a Queralbs vindré a recordar-lo fins que em mori. He deixat escrit el meu testament que m'enterrin amb ell en aquest mateix nínxol. Perdoni, vostè té família? Tinc família, sí, però el meu amor és aquí. La família, la família. S'aturar un moment, es dirà cap a mi i m'engegar. Vostè és jove i no sap què és ser mare soltera. Jo vaig ser mare soltera quan ningú gosava fer-ho ni dir-ho. La meva família em va repudiar. Van ser anys molt difícils per mi i la nena. Va tenir una filla. L'Albert es va morir quan encara no sabia que estava embarassada. Sí, una preciosa nena. Ara té 45 anys. Cada any vinc a explicar-li què fan la seva filla i els seus dos nets. Vaig fixar-me amb les lapides dels jovens excursionistes accidentats als cims de la Vall de Núria i enterrats en el cementiri. Eren mitja dotzena. Avui, fa un any d'aquella trobada. Fa un dia esplèndid. De bon matí m'han portat el paquet de roses. Espero sota el nàrtex de l'església de Sant Jaume, contemplant com el sol del matí s'allunya lentament de la serra del Callà. A les 11 en punt arriba la dama de negre a la plaça de l'església. Ulleres de sol, bossa de mà negra, ram de roses vermelles. S'adreçà en pas ferm cap a la porta del cementiri. Jo m'afanyo a saludar-la i li obro la porta. La miro i quedo de pedra. No és ella, és molt més jove. Ella em mira, em somriu i davant la meva sorpresa em diu: sabia que vindries. La mare em parla de tu. Soc la Núria, la filla de l'Albert. La mare no ha pogut venir. Està ingressada a l'hospital pel coronavirus. L'he acompanyada fins a la làpida i al costat del seu ram de roses roges i ha depositat el meu ram de roses blanques. Gràcies. És bonic, eh? Us ha agradat? Bé, a mi m'emociona. Què voleu que faci? Doncs és així. Bé, doncs ara, després d'aquest petit inici, doncs, de conte, un altre dia us el faré més llarg, ja us donaré més la tabarra i no m'emocionaré tant. Però veritablement m'arriben al cor aquestes coses, no ho sé. Trobo que està molt ben escrit i que a més té sentit. Llavors, invitaríem el nostre amic doncs, que continués, perquè doncs, així el conte s'anirà seguint i res més. Vull dir que si vingués el Carlitos faríem música i si algú vol cantar, doncs evidentment l'escenari està obert a tothom. A treballar! A treballar! Vinga, va! Vinga!